Ahir Francesc Ballarri, que estava assegut a la cadira on estàs tu ara, comentava, no? Deia, clar, ara la vicepresidenta del govern espanyol s'ha donat compte, s'ha donat de com se les gasten així, com és la política valenciana... I com la patim és que vivim així. Exactament, i des de fa tants anys. Sí, sí, és així, ha sigut sempre, ja fa temps que ens hem queixat, el PP ha sigut immisericorde contra tots aquells que discrepaven d'ells, no han mirat pèl, han arrasat en aquest sentit, el territori que han conquistat no l'han soltat mai, i a voltes hi ha gent que pensa que l'únic llenguatge que entenen és el llenguatge també dur i contundent contra ells, i algú ha dit sempre que per això Andrés Perelló, o el tipus de diputat que significa Andrés Perelló, que és molt canyer, el temien, resultava temible perquè era difícil. Andrés Perelló és un diputat que en la dialèctica parlamentària és difícil de vèncer. Ángel Luna també és en un altre estil, recorda potser a Perelló en quant a la contundència i la riquesa. Pareix més seriós, i la però... riquesa dels arguments, no és... I la seguretat, no?, que s'expressa. I clar, això són diputats temibles. I això fa mal des del punt de vista parlamentari. Per això jo abans deia allò dels periodistes. Amb periodistes que foren una miqueta més clars, menys dúctils, menys maleables, i que pogueren plantar més sovint cara als polítics, sobretot en aquest cas del PP, que són els que parlem, perquè en l'esquerra no hi ha habitualment tant de... no hi ha aquesta falta de respecte que hem vist tantes voltes i hem denunciat en les files populars. Amb periodistes d'esta classe que se rebel·laren més contra els sapos o les rodes de molí en què pretenen moltes voltes fer-nos combregar, jo crec que no s'atrevirien a fer a dir les coses que diuen a voltes. Jo recordo, jo què sé, González Pons, per exemple, allò famós del petroli, quiere hacer pozos de petroli en l'Albufera, deia, home, per l'amor de Déu, els pous de petroli d'entrada eren prospeccions que anaven a fer-se 100 quilòmetres mar endins o 50, lluny de l'Albufera, per tant, hi havien sigut concessions fetes, aprovades pel Partit Popular. Però què estàs dient ara? És que, jo hi plantejaria una reflexió, és a dir, quan González Pons diu això, potser no és tant que un periodista li diga no mos prenga vostè el pèl, com que segurament hauria de passar inadvertit en els mitjans de comunicació, és a dir, algú que diu coses, primer, que són falses, segon, que són insults directament a la intel·ligència dels presents, potser més enllà d'això, el que hauríem de fer és senzillament no donar-li pàbul a aquestes coses, no? Perquè, ostres... Però és que el mapa mediàtic valencià és així. Periodistes que no se rebel·len, però la primera falta de rebel·lia del periodisme és contra les pròpies empreses. Clar, si és una rebel·lia, això és molt de demanar, perquè si l'empresa t'envia a un lloc, has de fer cas i ser sumís a les directrius de l'empresa. El problema és que les empreses periodístiques, les que són pròximes al Partit Popular, en aquest cas moltes, i moltes d'elles públiques, estan disposadíssimes a amplificar i a ajudar tot el que faci falta a la causa. El periodisme que es practica a València no sempre és honrat en aquest sentit, s'amaguen molt sovint les mentides i moltes coses i s'exageren les mentides. Hi ha una complicitat evident, perquè no hi ha una honradesa a l'hora de buscar. Pots trobar-te que el periodista compleix la seva feina i en el text de la notícia sí que explica o sí que dona els arguments contraris o que poden rebaixar determinats titulars, però els titulars són els que són per desig editorial. Un exemple, i me'n vaig al míting de diumenge, va estar Rodríguez Zapatero, va dir moltíssimes coses, amb més o menys interès, però em crida l'atenció una cosa, que molts dels titulars de l'endemà, en mitjans escrits sobretot, eren Zapatero ve a València i no diu res de futures inversions. És a dir, quan el PP s'està queixant tot el dia de que no hi ha suficients inversions, el mitjà de comunicació entén que Zapatero ha de parlar d'inversions perquè el PP parla d'inversions i titula per ahí, no? És a dir, potser podríem, en coherència podríem demanar, no sé, si el Partit Socialista diu que hi ha barracons i ve Rajoy, podrien dir-li, escolta, senyor Rajoy, i el senyor Rajoy no diu res dels barracons, no? Vull dir, em crida molt l'atenció per això, perquè vaig pensar, ostres, i si este és el titular, és a dir, i fent ara una caricatura, si el PP diguera
Zapatero no estira un pet i vinguera Zapatero i no estirarà un pet? Haurien de titular Zapatero ve a València i no estira un pet? Això recorda molt aquell periodisme, aquella famosa anècdota de l'arquebisbe de Boston quan va a Filadèlfia, que quan arriba a Filadèlfia l'arquebisbe de Boston, o el bisbe de Boston, no sé si era bisbe o arquebisbe, un periodista li pregunta: senyor bisbe, pensa vostè visitar les cases de prostitució? I el bisbe pregunta: però hi ha així en Filadèlfia cases de prostitució? L'endemà el periòdic va titular: arriba a Boston l'arquebisbe de Filadèlfia, o al revés, i el primer que pregunta és si hi ha cases de prostitució. El titular formalment era cert, el que passa és que era una manipulació evident, no? Pues a voltes així jo crec que practiquem en excés a alguns mitjans aquest tipus de periodisme. Se busca no tant predicar la veritat, sinó guanyar adeptes per a la causa, guanyar posicions, implantar determinades creences que acaben estenent-se, perquè dius, això de la inversió, però si està documentat, explicat, demostrat amb xifres, que en esta legislatura ens hem cansat de veure aquests números. El govern central ha fet així inversions molt superiors al que s'havia invertit abans en quantitat i en qualitat, que algú pensa encara que així el govern de Zapatero ha maltractat els valencians perquè no ha invertit, només pot ser un mentider, i ja sabem que això en aquest cas estan mentint, i la gent molt crèdula i els mitjans que difonen això molt dòcils. Este és el mapa mediàtic valencià i això és el que és difícil, afrontar per part de María Teresa Fernández de la Vega i per qualsevol que vingui de Madrid, perquè no hi ha grans mitjans massius, parla de televisions, que difonguen models alternatius de veritats. No dic ja la veritat, dic models alternatius de veritats. Visions diferents de la realitat. I clar, per això és tan important, i sempre ho hem dit també, que hi hagi mitjans com és el nostre. I per això el PP no dona llicències a mitjans com el nostre, perquè no li convé que hi hagi mitjans alternatius. És evident, és un dibuix tan simple que pot entendre qualsevol. Jo crec que aquest és el mapa en què se troba la vicepresidenta quan ve així, i la sorpresa és descobrir la intensitat. Allí ho he llegit en algun lloc, aquella bella frase de que Castilla no entiende lo que desprecia, lo que no conoce o algo així, ¿no? La de Machado. Fins que García Gasco no diu el que diu i fa el que fa, en Madrid ningú s'entera que així tenim un senyor que diu les bestieses que diu del segle XIV abans de Crist, i ahí és quan el descobreixen. Així estem patint a García Gasco i a tots els García Gascos des de fa molt de temps, no? Una església cada dia més intervencionista en la vida pública i amb un govern disposat a promoure activitats d'aquest estil, no?